Si estem elaborant grans productes, tenim bones empreses, el futur, si ho treballem bé, és nostre. És imperdonable que el Penedès, una potència en vins blancs, amb una varietat autòctona no, tradicional, que només la tenim aquí, és el Xarel·lo, que és extraordinària, per blancs i per caves. Tenint tot això, com és que aquest Penedès, tant a nivell de vials tranquils, sigui un fracàs col·lectiu i a nivell de cava tinguem aquests problemes? Si tenim un problema, en comptes d'anar cadascú per ell, com que s'hi han pogut fer ells, seiem, anem a discutir-ho i anem a resoldre aquesta situació i posem-nos d'acord i tirem endavant, que és el que van fer ells. I suposo que entre ells també hi havia discrepàncies, però han preferit treballar pel comú. Aquí no es treballa pel comú, es treballa per un només, per l'individualisme. I l'individualisme ens perd, el personalisme ens perd. Aquest és el problema.